Nosaltres vam donar seguiment a la tasca feta pel Jordi Marquet i la nostra feina va ser consolidar-la. Per tant, penso que ho vam fer bé. La cambra va tindre relleu en aquells moments. Vam consolidar un fet important que era l'informe econòmic, que ja es va convertir en una part central de la vida política i econòmica andorrana, amb la presència del cap de govern, de molts ministres. Era conscient que el model turístic andorrà es tenia que potenciar i per fer això vam realitzar, entre altres coses, un estudi en el que vam posar de relleu unes quantes pautes que serien interessants per millorar el nivell i la imatge d'Andorra com a destí turístic. Durant aquest temps sembla que molts d'aquests projectes o d'aquestes propostes que nosaltres fèiem s'han anat implementant, sigui per la via pública, sigui per la via privada, i crec que Andorra s'assembla més en aquests moments en el que nosaltres presentàvem com a opció de futur del que era en el moment que vam emetre. La Cambra col·laborava d'una manera activa amb la trobada dels Pirineus i tenim una molt bona relació amb els promotors, de manera que vam decidir conjuntament organitzar-la a Andorra i va ser un èxit tant a nivell de ponents com a nivell d'assistència i a nivell de foc mediàtic sobre la trobada i sobre Andorra. Penso que seria molt bo recuperar-la amb caràcter estable o amb caràcter periòdic i fer-la a Andorra. El que jo m'enduc després d'aquests anys d'haver estat president, a part d'haver ajudat a consolidar la cambra dins de la ciutat andorrana, és la relació amb tots els representants dels diversos sectors econòmics d'Andorra, a qui els vull agrair el seu esforç i el seu entusiasme durant tots aquests anys.